Un aplaudiment per l'Hortensi el Gros. Hortensi, estem encantats que estiguis aquí amb nosaltres des del Dijous Gras. Quina fila que fas. Ha fet una mica de dieta. Només menja vegetals, com no pot ser d'una altra manera. Hortensi, la gent de Sant Vicenç et fa aquest aplaudiment. I al seu costat, Hortensi, no marxis d'aquí davant, perquè tinc el gust i les ganes de presentar ara mateix la més esbojarrada de totes, la que balla i salta més. Senyores i senyors, veïns i veïnes, amb tots vostès, la Tomaca Giravolta! Un aplaudiment per la Tomaca Giravolta. Un aplaudiment per la Tomaca Giravoltes. Sí, senyor, la més esbojarrada de tot el Carnestoltes. Tomaca, benvinguda a Sant Vicenç dels Horts. I al seu costat, Hortensi Gros, el rei amb més pebrot. La Tomaca Giravoltes. Surt també el més petit. Un aplaudiment pel Pebrotet! Amunt aquestes mans, amunt aquestes mans, Sant Vicenç dels Horts, amunt tots els nens i nenes, pares i mares, la família Carnestoltera de Sant Vicenç dels Horts. Hortensi Gros, el rei amb més pebrot, la Tomaca Giravoltes i el Pebrotet. Personatges per la part de darrere, cap a dalt de la carrossa. Endavant, vinga, mans en l'aire, música, maestro. El Pebrotet el posarem al davant de la furgoneta perquè ens faci de guia el nostre mestre de cerimònies, el nostre xanquer, que també acompanya el Pebrotet. Amics i amigues, emocionats, la rua de carnaval més animal de tota la Catalunya. Estem contents, emocionats, la rua de carnaval més animal de tota la Catalunya del prelitoral a Sant Vicenç dels Horts. Anem a llegir, atenció, anem a llegir el pregó de Carnestoltes. Amb el seu permís, Hortensi, amb el seu permís, Tomaca, llegirem el seu pregó. Sant Vicenç dels Horts, el 2022 ha estat un any especial. Hem tornat a ser persones, tornàvem a sortir als carrers, hem deixat endarrere la por, però també han arribat coses no tan positives. A Sant Vicenç dels Horts també han arribat les obres, i amb les obres, les cues. I amb les cues, els semàfors. I amb els semàfors, la sincronització. Però fins a arribar a la sincronització, els nervis, nervis, nervis i nervis. I amb els nervis, el desfogament. Qui no ha pensat algun dia en la família dels nostres governants? I la camarita. Vaya tela, tela, telita, lela, con la camarita. Que si ara funciona, que si ara no funciona, i tots, tots ben acollonits per veure si ens arribava una notificació. Ande andarà, ande andarà, ande andarà la camarita. És missing. I a la resta del país, a la resta del país, tot va del revés. Els mestres i els metges de vaga. Vamos, ni que estiguessin ben pagats, què s'han pensat? Però per sort no vivim a Madrid,
que allà molt millor que no et posis pas malalt. I la justícia? Com pot ser que el jutge Llarena i els encausats estiguin tots contents pel que ha dit el Tribunal Europeu? Tothom està d'acord? Verge Santa del Remei Gloriós. I per tot això, i per moltes més coses, avui, diumenge de Carnaval, és un dia per estar contents. Els avis podran segrestar els seus nens i les seves netes. Podran gaudir tot el dia d'ells i d'elles. Els pares i mares podran anar al jacuzzi a l'espa, que avui és gratis. Tothom, si vol, podrà tenir parella o no. Els joves tindran una feina estable i ben remunerada. I els més petits podran menjar tot el dia pizza, pizza i hamburgueses. Quedaran suprimits los ayunos intermitentes. Anul·larem els partits de pàdel. No caldrà anar al gimnàs, ni a l'espinning, ni al running, ni als steps, ni al body mill, ni al body bank, ni al body body body. Res de tot això, perquè avui farem punching i farem el que ens doni la real gana. Amics i amigues de Sant Vicenç dels Horts, així, així serà. Ara mateix, ni demà passat, ara mateix, mans en l'aire tothom, mans en l'aire tothom, mans en l'aire tothom, i ja podem dir, visca Carnestoltes i el seu mandat, visca l'humor i la llibertat! Atenció, que comença la rua amb els tres trons que llançaran les autoritats. Autoritats, ens hauríem de posar al costat dels àngels diabòlics. Atenció, que llançarem els tres trons. Llançarà el primer tro. Un dels regidors. Atenció, primer tro de rua. El segon tro. Una regidora. Amb els àngels diabòlics i a l'alcalde, amb Miquel Camino, que llença el tercer tro. Visca la rua de Sant Vicenç dels Horts! Visca Carnestoltes! Visca els Pocasoltes! Samba da Bahia.
Atenció, sisplau. Ens posicionem abans i banda del carrer, deixem el carrer lliure, sisplau, el màxim d'apretats a la tanca i a la part de darrere, que entren la primera comparsa, la comparsa de l'Associació de Veïns Sant Roc, un aplaudiment enrocado, senyor Medievo. 30 participants, enrocado, senyor Medievo, es fa pel barri de Sant Roc, a fora de la frontera del poble, en una fortalesa, a la muntanya anomenada Can Mallol, i que els tenim aquí. Un aplaudiment per la gent de l'Associació de Veïns Sant Roc, que ens farà el seu moviment a continuació. Endavant, Associació de Veïns Sant Roc de Diego. Fa ben pocs segons acabem de sentir el pregó tradicional de Carnestoltes que ens reciten el rei i la reina amb el seu fill, i a continuació comença la tradicional rua. En aquest sentit, anirem veient fins a 17 comparses on hi participen voluntaris i voluntaris, vicentins i vicentines, que durant molts mesos han estat treballant per tal que el dia d'avui, aquest dia tan esperat que és Carnestoltes, pugui dur-se a terme. Com dèiem, hem vist passar el camió que portava els dos reis de Carnestoltes, i a continuació començarem veient la primera comparsa, que en aquest cas va a càrrec de Enrocados en el Medievo. I ara, com sentíem de fons, ja és el torn de la Vinyala. Aquesta comparsa que juga amb el viking i alhora amb la Vinyala, i per tant es diu Vikinyala, originalitat del seu punt més àlgid, sense cap mena de dubte. Abans us parlàvem que avui és Carnestoltes, som 19 de febrer de 2023, i de fet us podeu ben preguntar per què cada any Carnestoltes cau en un dia diferent. Doncs bé, precisament perquè és una celebració que pertany al calendari lunar, i per aquest motiu doncs parlem d'una festa mòbil que se celebra a 7 setmanes després de la primera lluna plena del passat solstici d'hivern. Una festa que, per tant, vist des d'una altra perspectiva, podríem situar-la dins del calendari en la primera lluna plena posterior a l'equinoxi de primavera. Veiem que Sant Vicenç dels Horts està ben disbauxada avui, disfressada al llarg de la rua d'avui. Podrem anar veient totes les disfresses de cada entitat, associació pròpia de Sant Vicenç dels Horts, que, com deien, han estat treballant durant molts mesos per tal que avui puguem veure i podem gaudir d'aquesta rua, d'aquest discurs, aquest pregó que ens ha adreçat el rei i la reina de Carnestoltes. De fet, hem de tenir en compte
que el Carnestoltes no només és avui, avui sens dubte tenim aquesta esperada rua, però que de fet els primers esdeveniments d'aquesta festa de Carnestoltes va començar amb Dijous Gras. De tota manera, ara estem començant a veient la comparsa i la part del Centro Amigos, que els veiem també disfressats, com dèiem, després d'haver treballat durant molts mesos. Ara els estaven anunciant, veiem aquests nens i nenes que ens estan performant un partit de futbol. Un cop teatralitzat aquest possible partit de futbol que ens han ensenyat aquests nens i nenes del Centro Amigos, ara ja donarem pas a la següent comparsa, que ens aniran anunciant des de microfonia, però nosaltres ja us el podem avançar. I és que aquest cop és el torn de Fem Dansa. Ara veurem tot seguit quina és aquesta disfressa que ens amaguen de cara aquest any. Ens comenten que realment hi ha una quantitat de participants gegantina en el Fem Dansa i com és propi segurament ara ens oferiran una dansa, un ball que de ben segur també han estat practicant durant molts mesos, que avui per fi doncs, pot sortir a la llum. Per tant, gaudim-ne. Ja s'ha acabat la dansa, per tant ja donarem pas d'aquí ben poca estona, però encara no. De fet, veiem que aquest ball s'allarga, continua, és el seu moment de glòria, han d'aprofitar i han de poder mostrar tota aquesta feina que han estat elaborant durant tants mesos. Veiem gent de totes les edats, des de més petits fins a més grans, i és que, sens dubte, la festa de Carnestoltes aglutina a tots els vicentins i vicentines. És intergeneracional, no hi ha limitació d'edat, precisament perquè és aquesta festa de la disbauxa, una festa on durant uns dies ens trobem que tota la població pot deixar de banda tot el que és aquella rutina avorrida que ens complica també el dia a dia per de cop i volta estar en plena tranquil·litat, a disbauxar-se, com dèiem, i poder descansar de totes les obligacions diàries. Ara sí, ja passen, ja avancen i per tant donarem lloc a la següent comparsa, que en aquest cas és, ja us avancem, de l'Esplai Flor de Neu. De fet, per megafonia també ja ens el van anunciant. Mentre mica en mica els participants de Fem Dansa ens acomiaden i donem pas a la següent comparsa, veiem que en aquest cas, com dèiem, sí, és l'Esplai Flor de Neu, també una altra entitat que durant tot l'any s'organitza i treballa perquè els infants de Sant Vicenç dels Horts doncs, puguin realitzar activitats lúdiques, dinàmiques, però també educatives, i que també, per tant, és una part de formació de gran rellevància que tenim aquí al poble i que, per tant, que avui també puguin mostrar, no?, tota la feina que han estat elaborant durant uns mesos, també és molt positiu i estem contents de que puguin ser entre nosaltres. Mentre ens mostren aquesta petita dansa,
Abans dèiem que Carnestoltes avui és la rua, però no és l'únic dia que se celebra, sinó que són dies de festes de manera reiterada. Comença dijous gras, és a dir, fa 3 dies, on es va fer una presentació en societat de la família Carnestoltes, on l'alcalde Miguel Comino va traspassar el poder a la reina Tomaca Giravoltes i al rei Hortensi Gros i al seu fill Pebrotet, precisament aquests tres personatges que acabem de veure fa ben pocs instants en aquest pregó, un pregó crític, un pregó que posa sobre la taula aquelles coses que no han funcionat durant l'any davant de membres del govern de l'Ajuntament, no? Per tant, és precisament aquest dia tan rellevant per poder, no, posar en evidència allò que no funciona, precisament perquè és aquesta disbauxa, és un moment on podem assenyalar aquells governants en aquelles coses que no han fet prou bé. Ja veiem que l'esplai Flor de Neu avança i, per tant, ara és el torn del Col·legi Sant Vicenç, amb un total de 311 participants. Realment això no és qualsevol, qualsevol cosa, qualsevol tonteria. Són molts vicentins i vicentines que formaran part i que ara comencem a veure pantalles com comencen a entrar a la plaça de la Vila, que veiem que estan disfressats de cookies, d'aquest personatge simpàtic, agradable, i com deien, 311 participants. Realment una bogeria, però una bogeria que queda ben emmarcada en aquest Carnestoltes. Ara veurem també què ens mostren a mesura que van avançant i que van entrant a la plaça de la Vila, que un any més podem celebrar. Sens dubte, l'any passat ja es va començar a dur a terme amb certa normalitat, però hem de tenir en compte que fa 2 anys la pandèmia ens va afectar greument i la celebració de la pandèmia va quedar molt disminuïda, i per tant enguany que pugui recobrar, no, totes les seves particularitats, doncs ens fa realment contents. Com dèiem, va començar la festa de Carnestoltes aquest dijous gras, on, com dèiem, no, es traspassa el poder al rei, la reina i el seu fill de Carnestoltes, i per tant l'Ajuntament queda a buit de poder per tal que els reis posin el poble potes en l'aire, no, on hi hagi un revers de tot l'ordre establert i habitual i ritual. Per continuar, no? I d'aquest dijous gras passem ja directament al dia d'avui, aquesta rua, havent, no, tingut ja 3 dies perquè el poble Sant Vicenç dels Horts, doncs, hagi quedat completament disbauxat, no? Però hem de tenir en compte que això no és perpetu, sinó que això, és aquest esdeveniment, no, extraordinari, acaba el proper dimecres, el dimecres de Cendra, dia en què també comença la Quaresma. I és que tota aquesta celebració queda marcada dins la tradició cristiana, perquè amb la Quaresma s'inicien, no, 40 dies que són un temps de sacrifici. És per això que s'aprofiten aquests dies curts, no, de Carnaval, on pot haver-hi una llibertat absoluta i on es poden entregar moltes regles, perquè després vindran 40 dies de sacrifici, de reclusió, on tot allò, no, que s'ha permès de cop i volta quedarà prohibit de nou. Avui en dia aquesta festa ens pot quedar una mica estranya, però realment per viu i encara es manté, i hi ha molta gent que la segueix duent a terme. Veiem que aquests 311 membres del Col·legi de Sant Vicenç es posen en marxa de nou i ens ofereixen també moviment. I d'aquí ben poca estona, doncs, també començaran a avançar per donar pas a la següent comparsa. Thank you.
L'escola al Col·legi Sant Vicenç és ben aplaudit per tota la població i ara ja sí, veiem com avancen, com continuen aquests 311 membres que de ben segur necessitaran uns quants minuts per poder continuar i perquè puguin donar pas a la següent rua. Mentrestant, estàvem parlant d'aquests dies, no? del que suposen la celebració del Carnestoltes i la porta, no? a la qual donen pas, que és l'inici de la Quaresma. I és que, sens dubte, el que estem veient és dos personatges oposats, no? Allò que significa el Carnaval i allò que significa la Quaresma, que entren en lluita, no? I per un cantó, no? El que veiem és aquest rei Carnestoltes, que també se suma la reina i el seu fill, que són uns personatges esbojarrats, bevedors, en contra, no? d'aquesta vella enemiga, que és la vella Quaresma, que és una vella de set cames que ha d'ajunar i que no menja carn. I és que precisament aquests 40 dies de sacrifici també estan marcats per aquesta particularitat. Per tant, el que anirem veient, no, és des del passat dijous fins al dimecres aquest rei Carnestoltes que anirà presidint totes les activitats, no, d'aquest cicle festiu del Carnaval. No? I el rei Carnestoltes és fàcil de detectar perquè porta aquesta indumentària tan particular que representa, doncs, com dèiem sempre, aquesta disbauxa, aquesta transgressió que caracteritza la festa. Avui el que hem vist és aquest pregó que ha començat gairebé a 11:45 i que ha donat pas tot seguit a la rua. Una rua que aquest any té un total de 17 comparses. Ara tot just hem acabat està acabant de passar la sisena i que donarem pas ja a la setena. El que sí que és important és que un cop aquesta rua, que de fet ja ha començat, no, donarà una volta per tot el poble, per diferents carrers crucials, no, i principals del poble, fins que arribin de nou a la plaça de la Vila, a la plaça de l'Ajuntament, per dur a terme el Ball de la Disfressada. D'aquí ben poca estona anirem desvetllant més informació del que és aquesta disfressada i la Samfeinada. De fet, després també tindrem el privilegi de poder parlar amb membres, organitzadors d'aquest Carnestoltes, d'aquesta rua, i que ens puguin donar més informació de què és aquesta dansa que d'aquí ben pocs minuts també podrem gaudir. Sí, com sigui, aquest Ball de la Disfressada, el que veurem serà tots els parts o alguns dels representants de cada comparsa realitzant aquesta dansa. De tota manera, ara ja estem veient a pantalla bombers i bomberes que són membres participants de la següent comparsa, la setena, que és la Fogata de la Guàrdia, no? Que estan jugant amb aquesta simbologia i amb les paraules d'aquesta fogata. Per tant, els hi donem pas i que ens mostrin, no, aquesta feina que han estat treballant durant els darrers mesos. Els hi donem pas. Thank you.
aquesta fogata de la Guàrdia ja comença a abandonar l'escenari que s'ha establert aquí a l'Ajuntament de Sant Vicenç dels Horts per acollir aquesta Rua de Carnestoltes i donem pas a la següent comparsa, en aquest cas és la número ja vuitena de 17 que n'hi ha en total, que és la Família Real, que ja comença a entrar i ja els comencem a poder veure i a poder doncs, identificar-los. Sens dubte, un dels elements més característics d'aquesta rua i en realitat de tota la festivitat que marca el dia d'avui, avui diumenge, és la dansa. I ara veurem també què ens han preparat aquesta Família Real, que mica en mica va situant-se i prenent lloc a aquest carrer principal de la plaça de la Vila. Com dèiem fa pocs segons, la dansa és un dels elements que caracteritzen la Rua de Carnestoltes, però especialment per aquesta origen de la disfressada, que de fet un cop hagi acabat tot el trajecte que travessa la rua, tornaran a la plaça de la Vida i els representants, com dèiem fa ben poca estona, de cada comparsa, portaran a terme i ens ensenyaran la tradicional dansa de la disfressada. De fet, Sant Vicenç dels Horts té alguns elements patrimonials, encara que sigui de manera no objectuals, que són característics des de fa centúries. A Sant Vicenç dels Horts podríem parlar de la carreta. Tot el que és els Reis, la festivitat dels Reis, també tot el que és la Passió, i una d'elles també és aquesta dansa de la disfressada que ens arriba que se celebra de fet des del segle XVII. Després podrem parlar amb un dels membres organitzadors de la carrossa d'avui, del carruatge i de la rua, per parlar-ne precisament, però ara per anar-ne donant alguns detalls i detall informatiu, és que la disfressada de Sant Vicenç dels Horts és una dansa que es balla en aquesta població durant Carnestoltes, és pròpia de Sant Vicenç dels Horts, se celebra aquí i en principi a cap lloc més, i és una activitat pròpia, com dèiem, que en els seus orígens tenia cert caire màgic i de ritual agrari. Aleshores, prèviament a la dansa, el capdanser, anomenat també volant, saludava inicialment, i que de fet després podrem veure que continua, a les autoritats i es dirigia i dirigia un petit discurs que acostumava a ser sempre el mateix. I tot seguit s'iniciava el ball, per tant d'aquí ben poca estona podrem presenciar aquesta tradició que encara a dia d'avui continua. Vèiem fins fa poca estona aquesta Família Real, que de fet ja hem pogut veure que ha desfilat, que ha continuat, i ara ja donem pas a la novena carrossa, que és el Monstre de Colors. En aquest cas estem parlant d'un total de 77 participants, no són aquells 311 del Col·legi Sant Vicenç, però aquests 77 són francament molts, i ara doncs, tot seguit també ens delectaran. Aquesta és l'anomenada Monstre de Colors.
Continuem encara amb aquesta comparsa dels monstres de colors que ens estan oferint doncs, també aquesta dansa que han participat, una gauxada pròpia d'aquest carnaval, d'aquesta festivitat, d'aquest esdeveniment que, com dèiem, durarà fins al dimecres de cendra, és a dir, fins, encara tenim 3 dies on podem embogir, on podem deixar enrere tot el que és la rutina, perquè tot just el dimecres es farà un judici on el rei Carnestoltes, la reina de Carnestoltes i el seu fill hauran de retirar-se i podrà començar a veure si la Quaresma, aquest temps més de sacrifici, un temps més obscur d'introspecció, de depuració, fins a arribar al que serà Setmana Santa, un dels altres esdeveniments que des de la televisió local també cobrirem i on també participen molts vicentins i vicentines de totes bandes. Ara sí que ja veiem que aquest monstre de colors es retira per donar pas a la següent comparsa i a la desena, i en aquest sentit rep el nom de la Gresca i Més. Veurem què significa aquesta Gresca i aquest Més, que sens dubte és enigmàtic, a què es referiran. Ja entren a la plaça, a mica en mica van prenent lloc i veiem uns personatges vestits de color verd. Costa una mica de desxifrar, però de ben segur que ara podrem identificar-los. I és que sens dubte tenen un punt extraterrestre, no? D'una altra mena de dimensió paral·lela a la nostra, però precisament avui queda totalment justificat. No? I ara ja veiem també com ens mostren aquesta dansa, també característica del que és aquesta rua i del que és la jornada d'avui. Veiem una plaça de l'Ajuntament ben plena, amb tots aquests vicentins i vicentines que es reuneixen aquí, però sens dubte també n'hi ha molts dispersats per tot el que és la trajectòria per on passa la rua, per tal de poder identificar els seus familiars, els seus amics, companys de feina, que porten tants mesos doncs, treballant perquè la rua d'avui es pugui dur a terme, perquè sens dubte, per tal que es pugui realitzar, fa falta una feina prèvia, però també que hi hagi doncs, aquests espectadors, no? Que conjuntament permeten que la rua es pugui realitzar. Aquests extraterrestres de la Gresca i Més ens deixen mica en mica i ens diuen adéu. Per donar pas a la següent comparsa, que ja serà la número 11a d'aquests total de 17 que participen aquest any, que mica en mica també aniran apareixent i que s'aniran i aniran prenent lloc a la plaça d'aquí, de l'Ajuntament de Sant Vicenç dels Horts, i de fet serà el torn dels protectors del drac. Ara anirem veient què significa aquest drac, com el protegeixen. Ja el veiem mica en mica com va entrant i ara doncs, ens mostraran què significa això que han estat treballant i que esdevé proposta d'aquesta comparsa, com dèiem, els protectors del drac. Aquí tenim a la gent de Rico, els materials Carmen, el suport logístic, l'ou, si això és l'ou. Ara arriba la plaça, no us el perdeu, que ve del món, el drac de l'Ampo de l'Escola Sant Antoni. Uau! I troba que l'altació és com petitona. Veiem entrar aquest drac magnífic, extremadament treballat, sens dubte, a tota la plaça de l'Ajuntament i tota la gent que hi és a dins ha quedat ben sorpresa amb música especial i acord que hi acompanya. Donem pas i admirem aquesta feina que ens ofereixen. Thank you.
protectors del drac ja ens acomiaden, ha estat espectacular, sens dubte és una de les comparses que ens ha impactat més i que a nivell performatiu ha esdevingut més extraordinària, tant pel component musical com a nivell de disfressa, com a nivell també de tretzo. Sens dubte, el nivell d'aquest any està sent espectacular i malauradament ja s'allunyen per donar pas, com dèiem, en aquestes següents comparses, que ja serà el número 12. I ara ja sé, la número 12 en aquest cas és del Cau, Roc Duró, que també doncs veurem què ens han preparat per aquesta edició. Una edició que, com dèiem just a l'inici de començar aquest programa especial d'avui de Carnestoltes, no cau mai en el mateix dia de l'any. De fet, hi ha vegades que cau a inicis de març, d'altres a finals, d'altres més a mitjans, com és el cas d'enguany, i precisament perquè tot depèn del calendari lunar. És a dir, sempre se celebra Carnestoltes 7 setmanes després de la primera lluna plena passat el solstici d'hivern. I és per aquest motiu doncs, que és aquesta festa mòbil, una festa que depenent de l'any se celebra en un moment o un altre. Això també fa que faci menys o més fred o que el temps vagi més a cort que un altre. De manera que aquest any hem de dir que fa molt de sol i per tant tots els participants poden anar disfressats sense por haver de passar fred perquè francament fa molta calor i el sol doncs, permet facilitar també a nivell de vestuari tot el que és la festa. Els membres d'AEG Roc Duró ja ens acomiadem d'ells perquè ja surten també de la plaça i ja donarem pas a la 13a comparsa i és que ens està passant el temps volant d'aquesta 17a en total ja anem per la 13a i en aquest cas és el torn de la colla Pessigolla que de mica en mica perquè el cau ja s'allunya i de mica en mica ja veiem els primers participants d'aquesta 13a comparsa, la colla Pessigolla, que d'aquí ben pocs instants també podrem veure de què van disfressats i quina és la dansa que ens ofereixen. Encara és un pèl difícil d'identificar les disfresses, però també en monofonia ens anuncien. I els tenim aquí al mig. S'han aturat per tal de delectar-nos amb l'activitat i la proposta que han decidit presentar-nos enguany. Veurem de què es tracta d'aquí ben pocs instants. Thank you.
ara ja sí, aquesta tretzena comparsa continua amb aquesta colla pessigolla per donar pas a la catorzena. Una dansa que ens han ofert, que ha exaltat a tota la plaça, que fins i tot els ha donat possible participació, com hem pogut veure en els espectadors que estaven admirant aquesta proposta. I bé, ja ens estem acostant al tram final d'aquesta rua, que de tota manera no s'acaba aquí. Ara desfilaran per tot el poble i retornaran a la plaça de l'Ajuntament, aquí, aquestes imatges que esteu veient, per portar a terme el tradicional ball de la disfressada, que de fet avui en guany, tindrà una petita peculiaritat, i és que també hi haurà el participant o la part del maridatge amb el mamut. D'aquí ben poca estona anirem revelant més informació sobre què significa i també podrem parlar amb Josep Badosa, que ens explicaran com a portaveu d'aquest ball de la disfressada què significa aquest maridatge del mamut. Sí, com sigui, ja estem veient entrar aquesta catorzena comparsa, en aquest cas és el cas de El Roig de Sol. Un total de 27 participants i que ja veiem que també entren de manera festiva i ràpida a la plaça. Tot seguit ens deixa aquest raig de sol, aquesta dansa que també ens han ofert, i tot seguit serà el torn de la quinzena comparsa, Tirem pel dret. Com dèiem, quinzena, ja estem en el tram final. És el tram filar, el tram final d'aquesta rua de Carnestoltes, però que com dèiem, no acaba aquí, sinó que realment continuarà en els pròxims dies. Va començar dijous gras i acabarà el dimecres de cendres, on es farà un judici que condemnarà tota aquesta disbauxa que el rei i la reina de Carnestoltes, conjuntament amb el seu fill Pebrotet, doncs seran condemnats per donar pas a la vella Quaresma, aquesta figura antagònica absolutament al reina de Carnestoltes, on posarà i establirà de nou ordre absolut, i de fet no només establirà l'ordre, sinó que en suma inaugurarà un nou període de sacrifici que donarà 40 dies fins a l'inici de la Setmana Santa. Abans, però, veiem entre aquesta quinzena comparsa, anomenada Tirem pel dret, i que mica en mica ja va situant-se enmig del carrer principal que travessa la plaça de la vila i que els vicentins i vicentines estan rodejant per tal d'admirar i de contemplar aquesta feina que en aquest cas aquesta quinzena comparsa Tirem pel dret ens està mostrant. Un cop hagi acabat, com dèiem, la comparsa continuarà, nosaltres no tindrem imatges,
però sí que al cap de ben poca estona, perquè ja fa molta estona que de fet ha començat aquesta rua, tornarà a la plaça de Sant Vicenç de la Vila i elaborarem, no, i es durà a terme, com dèiem, i anem repetint assíduament aquest ball de la disfressada, que és aquest ball tradicional que des del segle XVII s'està duent a terme a Sant Vicenç dels Horts. Perquè de fet, com dèiem, hi ha algunes festes típiques de Sant Vicenç i que de fet són ben antigues, com és el cas de la Passió, de Setmana Santa, totes les feines i totes les tasques que es duen a terme, però després també, per exemple, tot el que és la festivitat que hi ha entorn dels Reis Mags al gener i ara després doncs, aquest ball de la disfressada i que per tant també és bonic el fet que puguem repetir-la i anar-la acollint cada any des de Sant Vicenç dels Horts i evidentment des de la televisió local de Sant Vicenç dels Horts que puguem doncs, visibilitzar-la, no?, i donar-li un espai perquè al final és el nostre patrimoni. I ara veiem que, com dèiem, aquesta quinzena tenim pel dret a comparsa que ens estava delectant, però ara ja donem pas a la setzena, la penúltima comparsa d'aquest any 2023. Avui som 19 de febrer, amb aquest sol espectacular, i ara doncs, donem pas a la setzena, que forma part de l'AMPA de la Immaculada, de l'escola, i l'han titulat enguany com Immaculant. Ara veurem què significa i també què ens proposen. Una edició enguany, sens dubte, bé, cada any és espectacular, cada any ens fan unes presentacions magnífiques i doncs bé, aquest any 2023 no ha estat menys, de fet, precisament per tots els obstacles que ens han anat presentant en els darrers anys, la pandèmia i la Covid, les seves restriccions, doncs ens permeten que aquest 2023 i part del 2022, on la normalitat ja començava a estar establerta, fa que totes aquestes festivitats encara s'agafin amb més ganes, no?, i amb la possibilitat de poder reunir-nos doncs, tots els vicentins i vicentines. Veiem que aquesta setzena comparsa, portada per l'AMPA de l'Escola Immaculada, que aquest any s'han titulat com la Immaculant, ja està prenent lloc i també ens estan oferint doncs, les cigades. Amb forts aplaudiments, els membres de l'AMPA de la Immaculada ens diuen adéu, s'allunyen i ja donarem pas a aquesta 17a comparsa, de fet la darrera, i que és la banda de Sant Vicenç dels Horts. Per tant, tot seguit, un cop doncs, aquesta 16a comparsa s'hagi allunyat suficient de la plaça, doncs, com dèiem, donarem lloc a aquesta darrera, última comparsa, que és la banda de Sant Vicenç dels Horts. De fet, amb aquesta música que ens anima i que tanca aquesta rua del 2023, una rua que, com dèiem, ha estat espectacular, les propostes que ens han mostrat han estat esplèndides, a l'alçada del que esperàvem. Sens dubte no han trencat les expectatives que dipositàvem en elles. I ara doncs sí, aquesta música que mica en mica anirà prenent i que se situarà al bell mig de la plaça de la Vila de Sant Vicenç dels Horts. I, per tant, desfilaran i segurament d'aquí ben poca estona ja començarem a tenir a la plaça les primeres comparses que han sortit doncs, fa gairebé mitja hora i
Per què? Doncs com dèiem, de nou, per dur a terme el ball de la disfressada. Per tant, a tots els oients, a tots els espectadors que ens esteu seguint des de casa vostra, a dir-vos que no marxeu, no tanqueu la televisió, perquè tot i que sembli que ara pugui finalitzar, no és el cas en cap cas, sinó que donarem pas d'aquí a ben poca estona a aquest ball de la disfressada. Per tant, simplement teniu temps de poder prendre una mica de l'aperitiu, passar pel lavabo, però retorneu perquè durem a terme i podem gravar aquest ball de la disfressada. A més, parlarem amb Josep Badosa, un dels portaveus del Ball de la Disfressada, on parlarem sobre les particularitats que ha tingut aquesta edició de Carnestoltes d'aquest 2023, però especialment per parlar d'aquest ball, més aquest maridatge amb el Mahmood. Què significa i especialment quins esdeveniments s'han succeït durant aquesta Covid que ha dificultat en moltes ocasions poder realitzar en la seva normalitat la festivitat d'avui, perquè de cop i volta aquest 2023 ens trobem amb moltes novetats que així a primera vista potser no podríem entendre, però parlant amb Josep Badosa doncs podrem interpretar-les i prendran el seu ple sentit. Per tant, a mica en mica veiem aquesta plaça que es va desfigurant, potser també van a seguir aquesta rua, no?, que està perduda, però que arribarà en algun moment aquí, però que està doncs, donant voltes pel poble. I bé, moltíssimes gràcies per tots aquells que ens esteu seguint des de casa, com sempre des de la televisió local de Sant Vicenç dels Horts, és un plaer que ens pugueu acompanyar i ens veiem d'aquí ben pocs instants, per tant no marxeu, deixeu la televisió encesa, el vostre dispositiu amb què ho estigueu veient i com dèiem, ens veiem d'aquí breus instants, fins ara.
Que no hagueu tots dit ja. No sabem què criticar, que no hagueu criticat ja. No sabem com fer-vos reflexionar. Perquè, de debò, de què hem de parlar per fer-vos reflexionar? De la Virgen de la Soledad? O de presos polítics o polítics presos? O que si de tancar-se en un pavelló és il·legal? O del pessebre de Barcelona, que tothom el va criticar. Igual que la fira de Nadal del nostre poble... No, que no es va celebrar. O podríem parlar de la Rambla de Can Ros i els seus fets puntuals. O del PSC i Ciutadans. O de Junts. O de Som. Qui? Com? Què? Doncs que també podríem parlar de l'impost de l'àrea metropolitana. I tant, d'aquest impost que diuen que tot el poble arreglarà. I arreglarà el comerç del poble? Que diuen que està mort, però en canvi una altra associació s'ha format? No sabem de què parlar per fer-vos reflexionar. Podríem parlar de que som un poble feminista. Podríem parlar de l'epidèmia de la violència masclista. Parlem del PIN parental o de la guarderia? Vols dir llar d'infants? No, la guarderia. Sí, guarderia, però en català es diu llar d'infants. I també podríem parlar d'això, català, castellà, castellà, català... Però què podem dir si tot ja està dit? Saps què? Podríem parlar de la gran zona peatonal del centre històric de Sant Vicenç. Vols dir allà on anirà la llar d'infants? Sí, allà on anirà la guarde, allò on t'ensenyen a jugar. No sé per què t'ensenyen tant a jugar si després al carrer no hi ha llocs per practicar. Tenim tantes coses per parlar. Però sabeu què? Que avui dia qualsevol tonto té mòbil i de tot sense filtre ja s'ha parlat. Tant de bo poguéssim parlar els que no tenen mòbil, els nens. Ah, hi ha nens que no tinguin mòbil? Sí, el de la guarde. Ai, recordo quan jo era un nen. Quan era petit, corria pels carrers de terra de Sant Vicenç. I si queia, recordo que plorava. Els meus pares venien tranquil·lament i em bufaven la ferida i m'aixecava amb un somriure i tornava a jugar. Avui veig nens i nenes que cauen, ploren, criden i llavors ve l'àrnica. Venen les denúncies, la culpa als altres, les publicacions a les xarxes socials, i els nens ja no riuen, i el més trist, ja no juguen. I no només per la falta de parcs. Si és que ser feliç és això, jugar i somiar. Recordo com somiava de petit, i tot el que desitjava, ho recordo com si fos avui. Falleixis mai. Vull abraçar tothom. Doncs escolta el teu cor, ni partits polítics ni xarxes socials. Vull estimar. Estima a qui vulguis i no tinguis por a dir-ho. Vull viure a Sant Vicenç tota la vida. Doncs un consell et donaré.
Estima totes les seves diferències i defensa-les i lluita. I si no és així, si no és aquí, només critiques. Pensa que Sant Vicenç això no s'ho mereix. Vull ser gran per obertar les tostes, tornar a ser petit. Doncs avui el teu desig es farà realitat. Avui tothom jugarà. Sant Vicenç els Horts, que la màgia es faci realitat. Tornem totes a ser petites. Avui és carnaval i no volem ser grans. Visca Sant Vicenç dels Horts, visca el Carnestoltes, visca la tomaca, l'hortensi, el porquet, visca la mare que ens va parir. Som-hi, som-hi, visca el carnaval. Mar i gegants i bestiar i de molts cops i de tot arreu. No sé què cuida i quan treballa i fa teatre, corre, salta i fa l'amor. Camins de terra i pedra, cases amb històries, persones amb el gran poder. Jo vull cridar fort, sóc de Sant Vicenç, sóc de Sant Vicenç de Sol. Sóc de Sant Vicenç, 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 i la tomaca i giravoltes. I a continuació, el ball de la disfressada. A Sant Vicenç, pel Carnestoltes celebrar, la disfressada s'ha de ballar. Perquè a més de ser una tradició, n'és també una diversió. I per poder-la disfrutar, s'hi ha de participar. Thank you.
Sant Vicenç dels Horts, visca el carnaval, visca la tradició, visca el ball de la disfressada. Tomaca i giravoltes, i en Padrotet, i la seva comitiva, l'escalivada, perquè omplim la plaça de colors, perquè Sant Vicenç està plena de tots els colors. I avui ballarem, saltarem, i molt bé ens ho passarem. Som-hi, som-hi, aquestes mans que sonin ben fort, acompanyem a tota la comitiva, avui diumenge a la rua del carnaval. Thank you.
I ara en breu donarà inici la rua de diumenge. Demanem a tota la gent que està al mig de la plaça que siguin conscients que passaran carrosses i molta gent. Si us podeu apartar una miqueta, si us plau, farem que tot vagi més ràpid, més àgil i molt més divertit. Deixem la vida de la plaça ben lliure, ben lliure. Que en breu comença la rua de Sant Vicenç dels Horts amb més de 1.300 persones, 1.300 participants, dividits en 21 comparses. Aquí al pulmó de Sant Vicenç, al bell mig de la vila, a la plaça de la vila, donarà inici en breus instants la rua del carnaval. La primera comparsa, la cara, a la banda poca més de rua, magnífica, increïble, extrema, color de Sant Vicenç del Cros, és la comparsa de Tomàs de Giravoltes, el favor de Milor de Ben Cigró, la família de la Carna Balesca, la comissió, la Sant Faina, la comitiva, l'Escalivada, i el que diuen, la 21, Sant Vicenç.
I no s'acaba la comparsa a l'Oles. Aquí és fàcil trobar-los. I gràcies a l'AMPA Col·legi Sant Vicenç, Comissió Carnestoltes, per donar tant de color al nostre carnaval. I gràcies a totes les AMPAs, que cada cop són més, que fan possible aquesta rua de més de 1.300 persones. Seguim, seguim, entraran a la plaça los amigos, amigas especiales de la Fundació Maria Auxiliadora. Fort aplaudiment que s'ho mereixen. Vamos, Sandy! I amb tota l'energia del món, de l'AMPA, la Vinyala, Vinya Galàxia. Aquí a l'inici de la plaça, l'Esplai Flores. I amb força, i amb energia, i amb ganes, i amb ànims, els pèls dolços.
comparsa organitzada per una altra AMPA, AMPA Escola, la Immaculada Brigantina. Donem una càlida benvinguda a Manos de Oro. Vamos, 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 que llega hasta el infinito y más allá.
I anem per la comparsa número 12, just a l'entrat, amb la colla Passigolla. Que sempre porta Rua de Sant Vicenç, donem la benvinguda a comparsa número 14, Raig de Sol. De mica en mica, totes les comparses van arribant a la plaça de la Vila, a la plaça de l'Ajuntament, per donar lloc, com dèiem, a aquest esperat tradicional ball de la disfressada, un ball que enguany tindrà certes particularitats, i és per això que precisament més tard parlarem amb Josep Badosa, un dels portaveus del ball de la disfressada i organitzador també de la jornada d'avui.
a tall breu i per poder apuntar tot allò que hem estat veient durant les darreres hores. Com dèiem, avui és un dia molt especial, és el dia de la Rua de Carnestoltes, però que com bé ja hem anat apuntant, no només com ha començat avui, sinó que de fet ja està en marxa des del dijous gras, és a dir, des de fa 3 dies, el passat dijous, on l'alcalde de Sant Vicenç dels Horts, Miguel Comino, va traspassar el seu poder al rei i la reina de Carnestoltes i al seu fill, el Pebrotet, per tal que governessin el municipi segons els convingués i segons els vingués de gust. És precisament per això que des de dijous gras fins al dimecres que ve, Sant Vicenç dels Horts queda potes en l'aire, de festa, en disbauxa absoluta, un esdeveniment molt festiu, que és un moment de llibertat absoluta precisament perquè el dimecres que ve el que celebrarem serà el dimecres de Cendra, on apareixerà un personatge completament antagònic al que són els representants del Carnestoltes, el rei, la reina i el seu fill, perquè si d'una banda el rei de Carnestoltes i la reina representen aquesta festa, aquesta disbauxa, la vella Quaresma el que representa és aquesta vella de 7 cames que inaugura el temps de la Quaresma, un temps de sacrifici, d'introspecció més fosc, on quedem restringits de certs aspectes de la vida, de certs aliments que ens preparen a la passió de Setmana Santa. És per això que tenim aquesta menys d'una setmana per alliberar-nos de totes les rutines com un moment de parèntesi per preparar-nos per aquest moment més fosc que representa la Quaresma. Per tant, com dèiem, avui però celebrem aquesta Rua de Carnestoltes, que és aquest moment on tot aquest desgavell, no?, es posa, s'evidencia aquí a la plaça de l'Ajuntament dels Horts, i com hem pogut veure abans també hem vist aquest pregó, no?, on el rei i la reina de Carnestoltes fan una crítica de tot allò que no va bé, no?, dins del govern de l'Ajuntament, i per això també hem vist doncs, alguns representants, alguns regidors del govern del poble, per evidenciar allò que no està funcionant, precisament perquè és aquests dies d'avui de llibertat absoluta on tot allò, no?, que normalment no es pot dir, es pot fer. Aleshores, ara el que estem fent és esperar que totes les comparses vagin arribant, unes comparses que han desfilat per tot el poble mostrant aquelles danses, aquestes disfresses espectaculars. De fet, l'edició d'enguany, una vegada més, no ha trencat tota l'expectativa, no?, que podíem dipositar-hi, i un any més ens han sorprès amb aquestes disfresses de tota mena, personatges de Disney, personatges extraterrestres, vist també a nivell de tretzo ha estat espectacular, hem vist també un drac que semblava mentida, no?, que fos fet de, doncs, a nivell de material plàstic, i per tant, doncs, ara el que estem fent aquí amb la televisió local de Sant Vicenç dels Horts, una vegada més, doncs, retransmitent aquesta diada tan especial. Una diada que, com dèiem també fa una estona, és una festa mòbil. Què vol dir això? Doncs precisament que hi ha vegades que el Carnestoltes, aquesta rua, la celebrem o bé a mitjans de febrer, com és ha estat aquesta ocasió, de vegades és més a finals, no?, el darrer cap de setmana de febrer, d'altres fins i tot és a inicis de març, no? Per tant, és aquesta festa mòbil que depèn del calendari lunar. 7 setmanes després de la darrera última lluna plena de l'equinoxi d'hivern. Doncs bé, per tant, continuarem en aquesta retransmissió i per tant, doncs, i aquí ho tenim, doncs, que com dèiem estan ja arribant. Aquest any, enguany, han estat un total de 17 comparses, de les quals en algunes d'elles han arribat a participar fins a 311 participants. Una vegada més, no? Abans dèiem, Sant Vicenç dels Horts té alguns esdeveniments molt característics
que de fet des de la televisió local sempre intentem doncs, cobrir-los, ja sigui el Carnestoltes, però també evidentment tot el que són els Reis Mags, també Setmana Santa, festes i esdeveniments centenaris. De fet, ara el que vindrà d'aquí ben poca estona és el Ball de la Disfressada, que se celebra des del 2000, des del 2000 no, de fet, des de fa centúries, estem parlant del segle XVII, el 1600, i des d'aleshores ha anat modificant-se i ha anat doncs, prenent certs canvis, no?, que han permès doncs, transformar-se fins a arribar a dia d'avui, esdevenint, no?, i essent encara contemporani. I de fet ja ho veieu, tota la plaça de l'Ajuntament d'aquí, de Sant Vicenç dels Horts, és ple d'alegria, ple de vicentins i vicentines, amb persones que són imprescindibles perquè el dia d'avui pugui dur-se a terme, no només els que hi participen d'una manera més activa, com podrien ser els participants disfressats que han estat presents durant la rua, però també tots aquells amics, familiars, col·legues, que venen a veure tota aquesta feinada que, de fet, porten mesos treballant, no? I que, finalment, a dia d'avui doncs, podem veure els resultats. Sincerament, fa un dia també espectacular, no? És febrer, però tot i així fa un sol de justícia que permet també als participants, aquells que van disfressats, de no haver de patir pel fred i poder lluir la seva disfressa sense cap mena de problemes. D'aquí ben poca estona també, com dèiem, veurem aquest Ball de la Disfressada, però no només el Ball de la Disfressada, sinó que també enguany, com a afegit i com a novetat, veurem que hi participarà també el Mamut Benux, un altre element clau dins de la cultura popular de Sant Vicenç dels Horts, i després entendrem el motiu de la seva presència, precisament perquè podrem parlar amb Josep Badosa, un dels portaveus del Ball de la Disfressada, però també organitzador de la rua del dia d'avui. I és que la pandèmia, com ha succeït en molts esdeveniments populars, no?, del nostre poble, però evidentment mundialment, ha dificultat doncs, la duta a terme, no?, de la festivitat d'avui. I per tant també és un motiu de joia i d'alegria i de celebració el fet de que ja podem doncs, celebrar en plena normalitat. De fet, l'any passat encara va quedar estroncada la rua i el Ball de la Disfressada, que de fet no es va poder realitzar, fa 2 anys que no es pot realitzar, i per tant després d'aquí una estona també veurem què significa una pancarta que s'acabarà desplegant, que posa aquest 25+1 del Ball de la Disfressada més del Venut Benú, del Mamut Benux, per tant entendrem el seu significat. I per tant, doncs, us demanem que no marxeu, que us quedeu, que podeu gaudir d'aquest ball tradicional de la Disfressada, un ball que, com dèiem, es realitza des del segle XVII, que ha anat patint alguns canvis perquè hagi pogut continuar en la seva contemporaneïtat, però que enguany, no, i aquest darrer afegit, on hi haurem el Mamut Benux. Un ball que té unes particularitats molt concretes i que a continuació veurem, però que té certs elements màgics i també de ritual agrari, i que portant-lo en escena de nou cada any permet rememorar i permet entendre l'origen que el va permetre doncs començar. Veiem que de fons un dels encarregats d'anar estructurant la festivitat d'avui ja va anunciant que mica en mica van arribant totes les comparses. Enguany han estat 17 comparses, per tant, sens dubte, costa, no? És un trajecte llarg que desfila per tot el poble fins a arribar de nou a la plaça de la Vila. Són 2:15, continuem encara, i és que de fet és una festa que s'està duent a terme des de les 11 del matí, sens dubte la gent encara té gana, deu tenir gana, però tot i així s'estan esperant a que el Ball de la Disfressada es pugui dur a terme.
Són diversos els personatges que participen a la jornada d'avui. D'una banda, aquest rei i reina de Carnestoltes, el seu fill, però després també hem vist els polítics, que encara que durant aquests dies no tinguin cap mena de poder, perquè l'han cedit precisament el rei i la reina de Carnestoltes, també han estat presents i seguiran sent fins al dimecres, quan sigui el dimecres de cendra i comenci, aleshores sí, la Quaresma. I en aquesta Quaresma, que com dèiem és aquest personatge absolutament antagònic i que representa l'inici, no, del sacrifici que comporta la Quaresma. Realment la festivitat d'avui és molt significativa, és a dir, el contingut és fondo i que té origen en la tradició cristiana. És a dir, no és una festivitat sense cap mena de sentit, ans al contrari, no? Forma part del calendari cristià i que té una ressonància en els nostres orígens, en el nostre passat i que no esdevé atzerós, tot el contrari. Tota la gent de les comparses que portava alguna armilla d'organització, les podem deixar a la furgoneta de so. Gràcies. Protectors del drac, entreu a plaça que ara representaran els mocadors per ballar la sampainada. Ja tenim la vostra responsable de mocadors, entrem cap a dins. Entren també els abanderats, això d'edat, abanderats. Mentre esperem l'arribada d'aquestes comparses completament, hem de dir que el Carnaval és una celebració que pertany al calendari lunar i és per aquest motiu que és una festa mòbil que se celebra 7 setmanes després de la primera lluna plena passat el solstici d'hivern. Però el Carnaval s'ha d'emmarcar dins un cicle sencer amb el sentit propi, el cicle que precedeix la Quaresma. Per tant, des d'aquesta altra perspectiva, per situar el Carnaval en el calendari, hem de buscar la primera lluna plena posterior a l'equinoxi de primavera. I el diumenge següent és el diumenge de Pasqua i el diumenge de la setmana anterior és diumenge de Rams. A partir d'aquest últim comptem 40 dies enrere i arribem al dimecres de cendra, el primer dia de la Quaresma i l'últim de Carnaval, que és el que celebrarem doncs, aquest dimecres. No? Avui som diumenge, doncs d'aquí 3 dies. El dijous anterior és l'inici tradicional de la setmana del Carnaval o el dijous gras, que és el que hem estat apuntant durant l'edició especial d'avui. D'aquesta manera, el dimecres de cendra es mourà entre els dies 4 de febrer i 10 de març, que és per això que es considera una festa mòbil, no? I que hi ha vegades que es celebra a mitjans de febrer o d'altres que, o inclús a inicis, no? O inclús fins al 10 de març. Hi ha un mes de marge d'impàs. I el dijous gras oscil·la entre el 29 de gener i el 4 de març. En la vella societat rural, fortament estructurada pel cristianisme, el temps de Carnestoltes oferia mascarades rituals d'arrel pagana i un lapse de permissivitat que suposava la repressió dels instints i la seva formalitat litúrgica de la Quaresma. És per això que l'entrada del Carnaval
es converteix en aquest moment de disbauxa, en aquest moment de parèntesi, on la llibertat és total, no? De tota manera, ara mateix el Carnaval s'ha convertit en una festa més popular, de caràcter lúdic, al voltant del rei de Carnestoltes, però hem de tenir en compte que aquests orígens, no? La nostra tradició cristiana, són vertebradors i donen sentit i significat i motiu i raó de ser a la festa d'avui. Hem de dir que històricament han destacat diferents carnavals arreu de Catalunya, és a dir, no és una festivitat només de Sant Vicenç dels Horts, sinó que la de Barcelona, la de Sitges també especialment, Tarragona, Vilanova i la Geltrú, Solsona, també es dominen molt representatives i molt conegudes, no? Popularment conegudes arreu de Catalunya i evidentment arreu d'Europa, del món, on també té presència i són conegudes per això, no? Pensaven, per exemple, en una Venècia, no? A Itàlia. Atenció! Atenció! Gràcies, Sant Andreu, molt bona música. Bon dia a tothom, benvingudes totes les comparses! Anunciem per microfonia que ja són totes les comparses a la plaça. La plaça realment fa goig i d'aquí ben poca estona doncs donarem pas a unes darreres paraules del rei Hortensi Gros i la reina de Carnestoltes també. I vindran també l'inici del ball de la disfressada i finalment de la samfainada. I aleshores sí, donarem punt i final a l'edició d'enguany. I sobretot, no us oblideu que encara hem de fer unes darreres entrevistes als portaveus i organitzadors de la festivitat d'avui. Estiguem atents a les indicacions que ens donen des de microfonia. Fantàstic! I ara a continuació passarem aquí baix i parlarem amb en Josep Badosa, portaveu del Ball de la Disfressada. Una mica de volum. Gràcies. Gràcies, Andrea. Una mica més, si vols. Tenim una mica més de xixi, aquest micro. Atenció, amics i amigues. Sant Vicenç dels Horts, tornem-hi. Saludem l'aniversari del 25-1 amb els mocadors en l'aire, sisplau. Que tothom en l'aire i mocadors amunt, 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 amunt.
gràcies. Veiem la música. Pep Badosa, com estàs? Tot Sant Vicenç dels Horts. Si tenim una mica més de volum, matem la música de sota. Gràcies. Merci. I una mica de volum del micro. Gràcies, merci. Dic que fa goig, tens una gentada espectacular. Solta'm una cosa. Llegim la pancarta del balcó. Pep Badosa, què significa això de 25 mesos aniversari del Ball de la Disfressada? Que és que no sabeu sumar. Sí, home, sí que ens sabem de sumar. Però això ho fem per destacar que el 2020 vàrem complir el 25è aniversari de la darrera etapa de la Disfressada. Però el maleït confinament no ho va permetre que celebréssim. I per això, avui, dos anys més tard, ho celebrem per partida doble. Els 25 anys passats i no del retorn a la normalitat i a la continuïtat. Per això, aquí està el Ball de la Disfressada. Endavant! Mica en mica veiem com representants de cada comparsa se situen al bell mig de la plaça per tal de dur a terme aquest esperat tradicional Ball de la Disfressada. Encara que Josep Badosa encara ens ha d'acabar d'adreçar algunes paraules que mostraran l'especificitat d'aquest ball i també d'algunes de les característiques pròpies del dia d'avui. La plaça és ben plena i els continuem escoltant. Aquí tenim representants de la majoria de les comparses, 25 anys més. Donem entrada a la plaça al menut Venus. Aquí tenim el Mamut Venus, que ens saluda i fem un aplaudiment fantàstic. Hola, Mamut! Sóc un trepadosa fantàstic, no? Tu t'has estudiat. Però ara, més a més, ara que ens ha fet aquesta reverència al Mamut i ens ha donat la benvinguda, encara passen més coses. Doncs sí, el que volem fer és un... Podem posar en posició... I fem la reverència de salutació al Mamut. Som-hi tots. Llarga vida al Mamut! I ara, el que vam fer, tal com era costum de fer el gran tiró, hem necessitat la llengua de l'enfrasada adaptada a la veig del paladó. Buscant i rebuscant, trobaré alguna cosa rara. Podria també tirar el guarda-roba de campana, pantalons de campana i una camisa florejada, el símbol de la pau i unes ulleres de John Lennon, i et convido a pujar al meu 600 amb fars de Xenon. També podria canviar. Està molt vist a cada hippie. Ballant amb música animada. És la dansa de Sasquí. És la nostra disfressada. Ja en tinc prou de malrotllos. Ja en tinc prou de problemes. Vull posar-me a ballar i oblidar totes les penes. Ens pugen els impostos. El Covid ens paralitza, no arribo a fi de mes, no em tinc ni per comprar una pizza. Aquí a Sant Vicenç la coca no està molt millor, només cal veure com va ser enguany la festa major. Una cursa d'obstacles entre mig d'excavacions, un escenari digne del mateix Indiana Jones. I és cert que Sant Vicenç no és un poble gaire maco, i de fet em costa molt descriure'l sense deixar anar algun taco. Però no podem deixar que ens prenguin el que ens entusiasma. Jo no vull estar visquent en una ciutat fantasma. Tothom en posició, que calli ja la banda. Les parelles a punt, fem una gran corranda. La plaça ja és ben plena. Avis, joves i mainada, ningú se la vol perdre. Comença la disfressada! Que primer trobem el Mamut. Parelles de la disfressada amb aquesta xerrada fantàstica. Aquesta recitada de l'Helena de la disfressada en Ricky, que ens ha deixat poc capatats, és mal perduts i al·lucinats. Ricky, quan vos digueu, vos que sou més cridaner, ho donem per bo. Una mica més a prop.
Som-hi! Endavant, disfressada! Thank you.
Vinga, mocadors en l'aire, som de Sambi!
tenim els trons, tenim els coets, l'alcalde de la ciutat que llença. Gràcies, Tomaca Giravolta. Gràcies, Hortència el Gros. Gràcies, Pebrotet. Gràcies, Mamut. Gràcies, Disfressada. Gràcies, Ajuntament. Gràcies, Diables, Àngels Diabòlics. Gràcies, comparses. Gràcies, Sant Vicenç dels Horts. Una mica de música i a seguir la festa. Thank you.
I ara som amb Josep Badosa, portaveu del Ball de la Disfressada, per fer-li algunes preguntes sobre la jornada d'avui. Per començar, acabem de presenciar aquest Ball de la Disfressada, un ball que és particular, que és tradicional d'aquí de casa nostra. No sé si ens en podries parlar una mica, explicar allò que el caracteritza. Sí, tenim l'honor de ser els únics representants d'aquesta disfressada, que a més la ballen la major part dels bars de Catalunya, també amb el nom de la disfressada de Sant Vicenç dels Horts. Per tant, és un orgull i, evidentment, nosaltres no podíem ser menys, i ara que no tenim esbar, doncs, en el 75è aniversari de l'esbar dansaire, jo vaig dir, ostres, mentre jo pugui, miraré que es torni a ballar, no com esbar, sinó com que es va dissoldre l'esbar, sinó com una comparsa més dintre del que són els carnestoltes. I des del 96 fins ara hem pogut aconseguir-ho, i hem pogut fer aquests 25 anys que com comentàvem, que vam celebrar l'any 21, en plena pandèmia, i com que no van poder celebrar com Déu mana, doncs mira, ara una vegada hem tornat a la normalitat, tornem a la continuïtat. I una mica potser explicaríem això del 25 més 1, que podem veure a la pancarta, que són 25 anys de l'aniversari, més l'any que complim avui, que seria el 26è, i a partir d'aquí farem aquesta pauta, 25 més 1, més 2, més 3, esperem arribar al 25 més 25, si Déu vol. I aquest any també el que ha caracteritzat és la presència del mamut Benux i aquest maridatge amb el mamut. No sé si ens en podries explicar què significa, no?, i per què. Sí, mira, jo considero que tant el mamut com la disfressada són dos emblemes de la cultura popular de Sant Vicenç, juntament amb la Setmana Santa i la professió de Setmana Santa, doncs són dels tactes més antics que tenim. I aleshores, doncs, casualment, com vàrem celebrar aquest 25è aniversari, el mamut també el complia el mateix dia i el mateix any, i en la festa que és la gala de la cultura vicentina ens van guardonar tant amb el mamut com a nosaltres amb el trofeu del 25è aniversari. I llavors això vaig pensar que podia ser una bona excusa per fer un agermanament entre el mamut i el Ball de la Disfressada, i en direm un maridatge, que avui està a moda dir maridatge, doncs diem-ho així. I per això l'hem tingut també aquí amb nosaltres avui. Doncs Josep, moltíssimes gràcies per ser aquí, per oferir-nos aquestes paraules i també felicitar-vos per tota la feinada que avui finalment hem tingut el resultat. Moltes gràcies a vosaltres, a la televisió, que ens permeteu entrar dintre les cases. Penso que és una part important també de poder tenir el poble al dia del que són les activitats culturals. I també voldria donar les gràcies a la gent del Mamut, els Àngels Diabòlics, per haver volgut col·laborar amb nosaltres i fer aquest agermanament. Vinga, doncs, gràcies a tothom. Moltes gràcies. Doncs bé, amb aquesta darrera entrevista sí que posem punt i final a la jornada d'avui, aquest Carnestoltes, que com dèiem, avui s'ha celebrat aquesta rua, però de tota manera ja va començar com a festivitat el dijous gras, ara fa 3 dies, i que continuarà fins dimecres que ve, dimecres de cendra, quan començarà el que és la Quaresma, aquest moment més de sacrifici. Dit això, doncs, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat en aquesta retransmissió de la jornada d'avui amb la televisió local de Sant Vicenç dels Horts. Moltíssimes gràcies i fins ben aviat.